Hola a totes i tots. Bé, es que me está mirando mucho, hermano, una otra vez. No te está mirando ninguno de los dos. Vale, que esteu així, colló. No mentisques. Vale, va. Hola a totes i tots. Un dia més, benvingudes i benvinguts al meu canal. Ja sabeu que... Joder, és que estic intentant fer-vos l'inici del vídeo bé, però no puc. Per què? Perquè avui vaig a presentar-vos a dos persones que molt, si me seguiu en les meves xarxes socials, ja sabreu qui són, perquè els trac a tota hora, perquè estem així 24 hores vivint. I si no ho sabeu, avui vos vaig a parlar dels meus germans, perquè sí, tinc germans, són Manel i Andreu, i són dos germans, no uno, dos. Jo volia un germanet i mira, i ne tinc dos. Amb tots vosaltres, Manel i Andreu! Hola, boniques i bonicos! A veure, són dos germans, però ara ha vingut un tercer. Enfoca el bebè, trau el bebè. Que en este confinament he comprat un altaveu, mireu. I lo millor de tot és que fa llumenetes. Manel i Andreu. Saludeu. Però Manel, saluda dins de la càmera. Que sabeu el que passa? Que són molt grandots, perquè són molt alts, i aleshores segueixen de la càmera. Jo els he dit, no se me n'eixeu massa. Jo he vist per YouTube un mogolló de vídeos de tags dels germans, tags de les germanes, preguntes i coses així. Però entonces jo, com soc. Hòstia, no podem descriure... Jo preferís no dir res, jo me abstengo. Si no volen que censuren el vídeo, se callen. Vale, com soc, he decidit fer un pupurri de tot. Aleshores, en xarxes socials vaig publicar l'altre dia en Instagram que ens fareu preguntes, aleshores la segona part del vídeo serà contestar les preguntes. I la primera, com ara està molt de moda el tag este de qui és més probable que, jo he agarrat preguntes random a la virulea aixina d'internet, que mira, que ara vaig a obrir el mòbil i les vaig a buscar, i anem a contestar-les. Com no tenim pissarretes, quan jo diga la pregunta diré 1, 2 i 3 i heu de dir el nom del germà que cregau, hem de dir el nom en veu alta del germà que cregam que és més probable que faci aquesta cosa, ho heu entès? Teta, crec que la única que no podria entendre, que segurament li costa entendre esto, va ser a tu mateixa. Comencem. Mira, les preguntes van a ser un poc aixina per encendre. A veure. Va, che. Vale. Qui te cau millor d'esta habitació? 3, 2, 1... Andreu! Has dit Manel que Perquè és un germà bessó, però no podria elegir. Jo és que soc una persona que no podria elegir això, perquè jo és igual. A veure, jo dic... Manel i jo... Sí, però m'ha elegit a mi. No, però jo he dit Andreu perquè Andreu i jo tenim més feeling, perquè Manel és com jo, entonces tenim tan mala llet que sempre estem discutint. No. Sí! Sempre està discutint ella amb mi. Discutixen els dos. Vale, jo soc el gràcies. apaciguador de la família. Gràcies, Andreu és el santo, Sant Andreu. Qui és més probable que tinga un fill abans? 1, 2 i 3. Nerea! No? Sí, mira. Ninguno de los dos me gusta a mí, Qui és més probable que plore en públic? Joder. 1, 2 i 3. Nerea! No me... O sea, m'anava a dir a mi mateixa, però... Perquè tu també eres ploronet, Sí, però com... Jo crec que a ninguno de los tres ens importa plorar en públic. Ja, no ens importa. Pero la que plora a la mínima, o sea... Però plore en per qualsevol tot, cosa. per felicitat o per tristesa. Qui és més probable que produïra una tercera guerra mundial? Hòstia, deixa'm pensar un segon, Manel! Vale. Tu has dit Nerea. I tu? Jo. Manel, i jo Manel. Vale, Andreu, per què has dit que jo? Perquè tu en la metxa la tens molt curta. I tu, a la mínima que no... Però... Estàs d'acord? Pum, exploten. Manel... I Manel no té la metxa curta. No. Deixa'la parlar, per favor, deixa'la parlar. Té una cosa que és que si no li punxes no te fa res. Això és un complot contra la germana, que us sapigueu, per Vamos a fer el favor. vídeo, Qui és més probable que amague un secret als seus pares? O que els mentisca? 3, 2, 1... Jo... Manel, És que Andreu, no sé. Nerea. Jo crec que jo... Això talla-lo, que no ho veig. Jo crec que els tres alguna vegada hem mentit als nostres pares, no? És que quin fill no mentís als seus pares? Votaria per Andreu, perquè Andreu sempre és el que trenca algo i no diu res, i ho monta. Sí. Típic que se't trenca algo que pots muntar i que pareix que està bé,
pues ho deixa ahí, trencadet, Jo i el segon que la I- corda se trenca. No, i qui se du les bronques? I ara arriba el moment de les preguntes que s'heu fet a través de les xarxes socials, d'Instagram. Aleshores, ara sí que sí, comencem esta segona secció del vídeo. La primera està tot guapa, Buah, està guapíssima. Ahí, top plata. Efecte especial. Chachi piruli, chachi Ja no cal que me l'havia piruli. preparat, no? Buah. Bé, ara anem en la segona part del vídeo, que són les vostres preguntes. Vostres preguntes. Vostres preguntes. Vostres preguntes. Vostres preguntes. Bé, la primera pregunta l'heu fet moltíssima gent, aleshores no vaig a posar els noms de tots, perquè és quants anys ens duguem entre nosaltres, quants anys tenim, l'edat, vamos, quants anys vos porteu, quants anys vos porteu, l'edat dels tres. Que poco youtuber eres, teta. Ahí. Això se dice al final del vídeo. Bueno, ja, però és que jo diré la primera pregunta, que és el que més ens estan preguntant la gent, que quants anys tenim, que és el dubte existencial de la gent d'Instagram. Jo sé que jo tinc una aparença jove i que parec jove, però vos he de dir que Manel i Andreu són bessons, bessons, i jo sóc la germana major. Manel i Andreu tenen 22. Hòstia, l'ha costat. És que la Nerea té un problema que mai se'n recorda de quants anys tenim nosaltres. Ja. Sempre ens pregunta, però de tota la vida. Ja, és un gran o sea, des problema. que jo tinc ús de raó, sempre he dit, però, Manel, Andreu, vosaltres quants anys teniu? Jo sé que són del 97 i ja està. I l'edat, doncs ja cadascú que compte. I jo sóc la germana major i tinc 28 anys, acabades de complir el 6 de febrer. Xicotets, Següent pregunta. Borja.puchol ens pregunta: qui és el qui sempre va al revés dels altres dos? Andreu, jo. Tu per què? Que va al revés. Sí, que va al revés dels altres dos, vull dir, ho enteneu, no? No. Jo crec que els nostres ideals de vida o els nostres plans futurs són prou iguals. O sea, pareguts dins de cadascú les nostres coses, però sí, vamos, que estem ahí. Noé Prades 8 ens pregunta: les rinyes més fortes per què? Per qualsevol cosa. Pues... O sea, en resumen, els que més discutixen són ells dos. Per qualsevol cosa, per si... jo què sé, per tot. Noelia Valles 3 ens pregunta si estan solteros. I una risa. ¡Qué pregunta! ¡Qué pregunta! Jeje. ¿Están solteros? No. Manel sí, que yo sàpiga. Sí. Vale. Perquè com això va canviar, Manel, ahí, mocico. ¿Cuánto me hacen mal? I Andreu té parella, té nòvia, sí. Si voleu el telèfon de Manel, pues ja li pregunteu per Instagram, vos deixaré si Instagram dels dos, en la cajita de descripción. Instagram. Sí, pues no sé si a mi me donarà temps de col·locar-los tan ràpid. La pitjor malifeta que heu fet de menuts. I ens ho pregunta Martínez Bon. Uf. Mira, jo me'n recordo una molt heavy, que no sé si sabreu quina vaig a contar, però que això a mi m'ha marcat de per vida. Sí. Jo de menuda tenia dos nines, que eren bessones. Com estos eren bessons, pues jo volia dos bessones, que serien Maria i Grisela. Pues què va passar? Que un dia de sobte me vas trobar a Maria, que era una de les meves filletes bessones, tota pinta la cara de bolivic, tota la cara pintada de bolivic blava. Vale, tota la cara. Me van pintar la meva nina preferida de bolivic, tota la cara, i això no se li va poder anar en la vida. Però és que lo millor és que va ser cosa de dos. Uno pensar l'acció i l'altre la va durar a terme. La Manel la va pensar i Andreu, el figo, la va fer. JDSM12 ens pregunta: quin grup vos definís millor als tres? Charango, la gossa sorda, Obrim Pas o la Raïz? Pues jo no ho sabria dir. Perquè jo crec que Andreu i jo s'hem criat un poc en... quan érem més xicotets en la gossa i en Obrim Pas per la meva germana, però ja més d'adolescents, quan podíem començar a anar a concerts, etc., jo me recordo que les primeres coses que vam anar va ser a la Raïz. O que cantar en la gossa i la Raïz. Sí. En Burxasó crec que va ser. Sí. Aleshores, no saber, jo crec que entre la gossa, Obrint i la Raïz. I la Raïz, jo crec que hi ha una mescla dels tres. De fet, a mi, jo sí. Obrim Pas... I Andreu i jo anarem a uno dels últims concerts que va fer Obrim Pas en Vinalesa. Que Obrim Pas se passa 1000 anys acomiadant-se fent concerts de despedida i anàvem a tots. Ja podríem fer un concert d'estos rememoratius. Un remember, no? Sí. Albeta95 ens pregunta: qui fa més tonteries? Jo més aquí jo, que sóc Tu eres molt pallasso. el que fa més pallassades.
Però perquè m'agrada. Jo m'ho passe bé soltant pallasades. Jo soc més pallasso fora de casa que en casa. Sí, en casa Manel és que és com nulo, saps? O sea, Manel arriba a casa i... Soc un sofà I més. és un sofà. Carla Tiscar, amb 2 R's, ens pregunta que què hem estudiat o estudiem. Jo vaig fer un grau superior de tècnic d'animació sociocultural i turisme. Ara estic fent, acabant segon de pedagogia, i l'any que ve comença tercer d'educació social. Jo vaig fer comunicació visual en la Jaume I de Castelló. Abans vaig fer un mòdul que no el vaig acabar perquè ja entria a la carrera. Tinc un màster i pues, ara estic treballant en Apunt, de moment, és el que... Ai, però he treballat de moltíssimes coses que, vamos, que ja vos contaré en un altre vídeo perquè això és una llarga història. Andreu! Jo ara estic acabant quart de fisioteràpia. Si este confinament me deixa, acabaré quart de fisioteràpia i... I no mos ha fet encara ni un massatge. A mi uno. A tu sí? Sí, claro. Ai, a mi no. Bueno, Salva Silvestre mos diu: trío en qué sentido, me puedo apuntar, ja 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 ja. Salva, tú siempre estás Salva. bienvenido aquí. Vente y hacemos un cuarteto. Mira, Salva és el meu xic i està a casa avorrit el pobre, els seus pares i la seva iaia. Des d'ací el volem molt. Sí, Salvi, Salva. t'estime. nosaltres Però- tenim la teoria, Andreu i jo, bueno, la tenim els tres, que Salva està amb la meva germana per nosaltres dos. Exacte, això és la teoria, sabeu? Que diuen que Salva, però per ells. Hombre, pero que somos putos amos. Perquè a nosaltres ho passa que De flipes. puta madre. De veres. Passarem de festa, se anem a sopar, a Qué dinar per ahí. fuerte, qué fuerte. Se riguem un molto. Ada _Violet diu que qui té les idees més gamberres. Les idees més gamberres. Jo crec que Andreu. Potser Que Andreu és com el niño bueno però pa. Andreu les mata callant. Sí, sí, Andreu sí. les mata callant, perquè a mi se me veu vindre. O sigui, jo ho vaig soltant, o sigui, jo vaig cara a tu i jo ho estic dient. Però El Andreu, Andreu. està callat i de repente Andreu papà. pareix el bo i de sobte, pim. Saps? Ai, jo és que jo soc molt pa mi. Aleshores, quan veig algo, jo me maquineo i quan jo ra! He de dir Maquinant. que soc molt rencorós. Sí. Molt. I nosaltres no. Quan, o sigui, nosaltres, a la Nerea i a mi, se cabregem, però el se cabreig matem, ens dura igual 5 minuts. 5 minuts. Però Andreu, quan se cabreja, o sigui, quan se cabreja és com el volcán en el... Andreu és, o sea, que ni li parles, que no te va a Una contestar. locura, una locura. 13/Macias/, diu: sou més de llegir el manual d'instruccions o cap avant sense mirar? Claríssima la resposta. No, mirar, o sea, vamos. Bueno, mira, jo he de dir que Andreu, quan era xicotet, quan érem més xicotets, Andreu era un manites per a Sí. tot. I sí que se parava ahí a veure com se muntava, Ah, etc. jo també. Andreu era el típic que muntava tots els mobles d'Ikea, tots els I mobles, encara tots els encara ho xovets, puc fer, lo que i encara ho passa fa. que ja he dit, primer vaig a veure i si veig que no me funciona algo, ja miraré. Nosaltres som de cagar-la directament, de va, això se fa així, va. som impacients, som som molt impacients, impacients sí. a l'hora de fer algo. Claudi Fito mos dia que si fem de moros i cristians. Sí, Sí. som d'una comparsa, el Momi Ferran, que és d'Alcoi, dirà això no val res perquè és d'Alcoi i som filaes, llarga vida als moros i cristians d'Alcoi, que per cert, enguany no se poden celebrar com quasi totes les festes, però nosaltres des de menuts som d'una comparsa de cavallers templaris perquè el meu tio Paco, el germà de ma mare, ens va apuntar i jo crec que seguim ahí per ell, no? Perquè ens Sí. agrada, ens fa combo i desfilar i tot això, i també perquè el nostre tio Paco pues, l'estimem molt i li fa goig que ells que han desfilat, en Sí, veritat. l'encanta. És molt guai. Aleshores, És algo que tenim amb ell. És més, Sí. tenim des de, jo crec que des de la primera vegada que vam desfilar tenim sempre la mateixa foto. la mateixa foto, que els és quatre. els quatre, tots Sí, junts. ara posarà alguna per així, saps? Haré foto. Foto! Hem contestat ja a totes o quasi totes les vostres preguntes. Jo tenia moltes ganes de fer un vídeo en els dos perquè duc com mig any darrere d'ells per a gravar i ara en la quarantena, mireu, ja saps que traguem Sí, temps per a claro, tot. hem tingut que passar mes i mig per gravar els tres junts. Exacte, o sigui, i damunt per a posar-nos d'acord, això és l'altre. Que hem sigut sincers i que som aixina i que, Sí. i de fet, pues jo sé que me demaneu sempre que faça vídeos en ells i en mon pare, que mon pare ja l'agarraré per fer un altre vídeo. Que estimeu-vos també, que si sou germans, germanes, que, bueno, que no te poseu res perquè Exacte. l'amor d'un germà no se substituís per a res del món. Que bonico, És Andreu. que som... Ja que estar sempre és únic. Manel és que és l'apartat, Manel és l'adoptat. Bé, que això, que ens veiem molt pronte, que els enviem un beset molt fort, no? Sí, Aixina, sí, sí. mira, de bretxa, i per aixina. Adeu! Està el flow,
Gran cucaracha, cuando le echa flip, hace así, se emborracha. Se emborracha. Se emborracha. Yo he hecho al revés. Gran cucaracha, cuando le echa flip, hace así, se emborracha. Vale, al revés. ¡Al revés, hijo! Al revés.